Avui és el meu primer dia. El meu superior, ja sabeu, el de dalt, m'ha encarregat una missió. I per això viatjaré fins a un lloc anomenat Hospitalet. M'acompanyeu? És curiós aquest lloc. Haig d'esbrinar el misteri de l'educació. Per a què aprendre? Per a què ensenyar? Els coneixements són sols coneixements. Què importa com es transmetin, no? Buscaré persones que m'ajudin en la meva missió i crec que ja he trobat algú. Què haurà de dir? Bé, sóc la Carme Martínez, fins al curs passat mestra i directora de l'Escola Ernest Lluch de l'Hospitalet, del barri de Collblanc, i en aquest moment, entre cometes, mestra jubilada. Les persones que som mestres, quan ens jubilem, no deixem mai de ser mestres. Jo era mestra en actiu, amb més ocupacions docents el curs passat i més ocupacions a nivell de gestió, però aquest any segueixo sent mestra a dos nivells, per la vinculació que segueixo tenint amb el meu centre, que m'estimo moltíssim, i perquè els mestres tenim una mentalitat, tenim una manera de fer, tenim una manera de veure el món que fa que mai deixem de ser mestres. Vaig començar sent mestra vocacional i al llarg de la meva trajectòria professional el que he fet és anar encara eixamplant més aquesta mirada que us dic sobre les coses, doncs que fa que veiem un món d'una manera no sé, optimista, cohesionadora. L'haver treballat a l'Ernest Lluch i l'haver estat en aquest barri i en aquesta ciutat ha eixamplat molt, ha ajudat molt a eixamplar molt la meva visió de, com a mestra. Val? I jo crec que compartint aquestes impressions amb altres companys i companyes mestres en actiu o ja jubilats com jo, doncs tots arribem a aquesta conclusió. Un dels al·licients de ser mestre ha estat el compartir estones d'aprenentatge ple a dintre de l'aula amb els nens i nenes. I els jubilats, pues, que sobretot els hi recomano una cosa, que no deixin de tenir un objectiu en aquesta vida, perquè això és fonamental per tenir un creixement personal i un plaent. La mirada dels professors. Què significa exactament? L'educació ha de donar-se des d'una vessant optimista i cohesionadora. No sols transmetre coneixements. I això del creixement personal, clar, créixer com un arbre, amb arrels fortes i amb fruits abundants. Haig de saber més. Percebo que aquí trobaré més informació. Aquí trobaré una altra persona. Hola, jo em dic Manuel Ramon Urbán, sóc el director de l'Institut Apeles Mestres. Jo vaig començar a treballar bastant jove i vaig començar a treballar a la metal·lúrgia, però em vaig trobar com que el metall era massa fred i per això em vaig dedicar, doncs, a treballar al món que pensava que tractaria més amb persones, que és el món d'educar. Per mi, el meu lloc i el dels meus companys és, diguem-ne, o sigui, educar a futurs, diguem-ne, o sigui, ciutadans, no pas tant impartir, no sé, matèria, sinó donar, doncs, diguem-ne, o sigui, allò que és educació. I en aquest aspecte, pues, crec que estic fent el que jo volia fer i el meu somni. I des d'aquest punt de vista vull felicitar a tots aquells que, diguem-ne, heu complert, que jo suposo també el vostre somni, que heu treballat amb, no sé, persones, que heu treballat com formant uns ciutadans i que heu dedicat tot l'esforç de dir el món i més. I per això, doncs, moltes gràcies per tota la vostra feina i a mi ja em queda poquet perquè ja segueixi el vostre camí. Doncs moltes gràcies i molta enhorabona i molta sort. Increïble. Del lloc al qual vinc,
Es diu que les persones són cobejoses i que valoren els diners i tot el tema material per sobre de tot. Necessito més informació i crec que ja sé buscar-la. Vocació? Què és la vocació? Parla'm amb el cor. Parla'm amb el cor i digue'm el que haig de saber. Hola, bon dia. Soc la Maria José Laborda, soc la directora de l'escola Menéndez Pidal. Molt bé, doncs, en principi estic encantada de poder col·laborar amb vosaltres per fer en el dia d'avui aquesta aportació, vale? Aquest homenatge a tots els meus companys i companyes jubilats, sobretot directores, també de centres i concretament dos companys, un company i una companya del meu centre. Doncs, en primer lloc, dir-vos que, bueno, som uns privilegiats de tenir aquesta professió tan meravellosa de ser docents i de poder, doncs, deixar la nostra llavor dia a dia, doncs, amb a tots aquests nens i nenes que passen, doncs, per les nostres aules, per les nostres mans i que, bé, i que veiem com van creixent, es van desenvolupant i arriben a ser, doncs, persones, homes, dones, adults i que, bueno, que moltes vegades, bueno, que són el futur, que són el futur de la nostra societat. I bé, el meu desig, com el de tothom que està aquí present, sobretot moltíssima sort en aquesta nova etapa que comenceu ara, tan desitjada i tan merescuda, perquè tants anys de professió, tants anys d'estar dia a dia al peu de canó, a primera línia, i sobretot aquests dos últims anys que han estat molt durs i que bé, jo penso que necessiteu un homenatge enorme i un reconeixement de tothom, de tots nosaltres, de tota la societat. Personal docent, els que esteu en actiu i els jubilats, els que lliureu la vostra vida als altres amb una mirada optimista i cohesionadora, treballeu per vocació i ens ensenyeu no sols matèries, sinó també creixement personal. Avui m'heu ensenyat una gran lliçó. Ara només em queda informar el superior i dir-vos que, encara que no em veieu, seguiré per aquí. Gràcies per la vostra obra.